Bocat del menjant.
el ball de les vetes, que junt amb el ball dels camells i el ball dels ariquets són balls populars d'Ontinyent que es ballen en les festes del Corpus i la Puríssima en aquella ciutat.
vosotros sí, ¿veis? ¿De qué pobre somos vosotros? Técnica y de pinturas. Molt bé, mira, l'estampació davant de les redes. Bé, xica. L'agullent. Iniciativa. Guany estic iniciativa, Maribel. L'agullent. Canvia la cosa, Que acudisca Melissa, por favor. Maria Andrés Canet, acudisques a la taula de Codillona. Gràcies. Atenció, Jaume, Mónica de Vic. Y Rosana Gutiérrez Tormo de Benigami. Vale, pinta, pinta. Digo lo que fa força, que no s'aguanta la vida. Segur. Vol dir, a la cara de poc a poc, no tinguis pressa. Ja fer forat i tot. Rosa Marisa, allá lo de Margarita, por favor. Acudisca. Ara que és quin color vols dir? Pinta
perdonarte, pero... El perdonaré si em portes el tros de capa que em falta. Ai, senyor rei, jo la voldria, però no puc. Us dic que no puc. M'hauria de penjar. Seriament que ho sent de veritat. No fa? És que no l'has robada tu? Sí, senyor rei, sí que l'he robat jo. Doncs, per què no pots portar-me-la? Perquè haurien de descuidar a 24 xiquets. 24 xiquets que ensenyarien els fuixers els debes vestir. Que tenen que veure els xiquets? Escolta, majordom. És veritat que al meu regne hi ha 24 xiquets que anaven a ensenyar els fuixers? S'he de dir la veritat, senyor rei, que encara no va una part que els ensenya. Com pot ser oficial de la cort? I mirant-ho bé, podré lluir la capa sense que li porti ni un fil. Els 24 xiquets aniran de renyir amb els vestits que tu vas fer. I presumiré més que mai. Per alguna cosa que li anomenen el rei presumit. ¿Qué número están? 65. Espera que está igual. ¿Pero qué pasa? ¿Que yo una cadira buida? Mira. 66, 66, 2. Ay, qué rápido. Ven y que te diga. ¿Sabes qué veáis? Ya te voy a En casa, no he visto de l'any passat. Hem de mensurar. Encara un nou i No tienes tan serio. Ara fas una cosa. Lorena, Anna, Rosa, acudiu allà als espills, que som els nobles.
sala d'informació. Estan esperant-vos. Ja ho sabeu, el tercer torn de... Sala de professors. El tercer torn de neteja que acudisca a la sala de professors. Ale, Paquira! Yolanda y Núria de Castelló, así nos busca. També s'ha perdut, no és un xiquet, uns vienen de sol. Segur. Bon dia, Piner, corre. Per favor. Van a proyectar el vídeo de la indústria de la venda baina. Per favor, acudiu a la sala de projeccions. Més de monges. José el Ferrer no ha vingut. Jo sé que ets... Ja.
afegir-li més moviments, més tècniques, el que demana de l'estudiant, el taekwondo, una disciplina i una correcta execució de les tècniques. S'han demostrat un perfecte coneixement de la tècnica i un equilibri i coordinació ideals. Ahora apenas si es décimas de segundo. Entonces, para no perderse, hay que estar un poquito atento. La disciplina es fundamental y es la que porta a la ejecució correcta. Molt bé. A l'altura del tronc i de la cara, perfecte de fer una ella defensa. En aquest cas una defensa atacant. Estan demostrant el treball de flexibilitat que es fa en el gimnàs, l'àmplia capacitat que tenen per a mobilitzar les cames. És important que podem recalcar la... Molt bé. Los Olímpics Mundials. En elles, a banda d'altres que falten, protegeixen les parts vitals del cos de les possibles trompades. No obstant, una bona pata pegar al peto, doncs és prou similar al que tenim. Marrón negre. Esto sí que es van a fer ara el quart punt C, que és un punt C avançat de tècniques prou complicades. Chirgu Momchigi, Abchagi Marochirugi, Yokchagi són el montamaki i les mans obertes. Defensa, atac tornat a una defensa. Tornem a una defensa i atac i defensa. Un Chirgu Momchigi i un atac. Defensa-atac en una combinació ràpida i ara defensa i atac dobles, que van igual. Molt bé. Esta posició esta posició que viene adoptada, la musculatura pròpia del coll, per la importància tan gran que té la musculatura gran del coll, va proporcionar seguretat a les vèrtebres cervicals. Tenim un calentament de cos. Sí. N'hi ha alguna més?
orgullosa de la Pobla del Duc. El segon premi de narrativa de la comarca persegueix el cavall en busca d'un animal màgic. I és l'autora Laura Martínez. No està Laura. És filla de la comarca, perteneix a Vera Aparicio Pallars, de Benigànim. Segona etapa de la comarca. Primer premi, Beret Nasa Canya. Segon premi de narrativa de la comarca. El treballa Carles Lancrevar. Ahora es Lorena Porcel i Climent, de la Pobla del Duc. Atenció, per favor. Mos passi una nota que estan buscant. Perteneix a Minerva Pastor Carbonell, de Castelló de Rugat. No, la cámara. Segon premi de poesia, La Contaminació. Perteneix a Ferran Bataller i Gomar, de la Pobla del Duc.
Bona vesprà, com esteu? A veure, anem a ensaiar, tu. Quan jo diga un gat tenia una puça, tots alhora teniu que fer què? A veure, va. Un gat tenia una puça. Una puça! I a la tercera tots, una puça. Això està molt bé, tu, està perfecte. I després hi ha un moment que al final de la cançó diu ai, les mans al cap tots i digueu ai, quines cosquerelles que li fa. A veure, va. Ai, quines cosquerelles que li fa. Perfecte. Ara, això també ho podeu fer. Això també ho podeu fer en les mans així, o com us dóna la gana, bé? Mireu. Comencem, va? Un gat tenia una puça. Una puça? Una puça! Un gat tenia una puça a la panxa, a la panxa. Feu-li cosquerelles a la panxa del costat. Feia cosquerelles a la panxa, a la panxa. Va, tots les mans al cap. Ai, quines cosquerelles que li fa, senyor. Va. Un gat tenia una puça. Una puça! Una puça! Un gat tenia una puça a l'orella, a l'orella. Li feia cosquerelles a l'orella, a l'orella. Va, les mans al cap. Ai, quines cosquerelles que li fa. Ara està secreta, Un gat tenia una puça. Home, no, que secreta, que no està cantant a ningú, tu. Va. Un gat tenia una puça. Una puça. Una puça. Un gat tenia una puça a la cuixa, a la cuixa. Li feia cosquerelles a la cuixa, a la cuixa. A veure les mans al cap. Ai, quines cosquerelles que li fa, senyor, que coses passen. Bueno, ja se la sabeu, sí? Pues la última. Un gat tenia una puça. Una puça, Una puça. Un gat tenia una puça en el nas, en el nas. Li feia cosquerelles en el nas, en el nas. A veure, quines cosquerelles que li fa. Molt bé, tu. Un aplaudiment per tots des de la puça. Mireu les mans, tu, dos palmades. Plan, plan, en les cames, una i dos. En el nas, en la llengua, en les orelles, clinc, cloing, va? Sí? El millor heu fet en les mans. El millor heu fet en les mans. El millor heu fet, el millor heu fet, el millor heu fet en les mans. I ara tots a rodar, no, ara les cames, que és molt bé, va. El millor heu fet en les cames. El millor heu fet en les cames. El millor heu fet, el millor heu fet, el millor heu fet en les cames. I ara tots rodem el braç i juntarem les cames i les mans, va? Dubi, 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 dubi. Cames i mans.
Dubi, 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 du. A més, i va. Dubi, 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 du. A més, va. El millor ho fem en el nas, a veure. El millor ho fem en el nas. El millor ho fem, el millor ho fem, el millor ho fem en el nas. Dubi, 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 dubi. Dubi, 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 du. Dubi, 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 du. El millor ho fem en la llengua, a veure. El millor ho fem en la llengua. El millor ho fem, el millor ho fem, el millor ho fem en la llengua. Dubi, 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 dubi. Dubi, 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 dubi. Dubi, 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 dubi. El millor ho fem a veure les orelles. Cling, clang. El millor ho fem en les orelles. Cling, clang. El millor ho fem, el millor ho fem, el millor ho fem en les orelles. Cling, clang. Dubi, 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 du. Cling, clang. Dubi, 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 du. Cling, clang. Dubi, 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 dubi. A veure, en càmera lenta, com els penaltis del Madrid, va. Dubi, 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 cling, clang. A veure qui me segueix en càmera ràpida, va. Dubi, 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 cling, clang, dubi, dubi, dubi. Se'n va un tramvies, que esteu sentats, feu el que pugueu, però els que esteu drets, enganxeu-vos i a rodar per ahir, que se'n va un tramvia de Catarroja. La cucaracha, a tots es va recordar aquell tramvia de Catarroja que arribava sempre tard. La cucaracha, a tots es va recordar aquell tramvia de Catarroja que arribava sempre tard. Ale, que se'n va el tramvia! El tramvia de Catarroja era una cosa especial. Per notícia de València de vespre arribava al bar. La cucaracha, a tots es va recordar aquell tramvia de Catarroja que arribava sempre tard. La cucaracha, a tots es va recordar aquell tramvia de Catarroja que arribava sempre tard. En el poble d'Alfafar tocant esta tocateta Miquel Tío d'Estrellada apuntant en l'escopeta. La cucaracha, a tots es va recordar aquell tramvia de Catarroja que arribava sempre tard. La cucaracha, a tots es va recordar aquell tramvia de Catarroja que arribava sempre tard.
que es va escapar per ahir pel Pau Clar i va vindre per ací, per Calolleria, a la festa. Deu estar per ahir. Tot així, mireu, és John Brown, diu. John Brown era un petit indi. Un moment, espereu que primer ho ensayem pels més xicotets. John Brown era un petit, així, indi, Està clar? I un petit indi John, els braços així. John Brown era un petit indi, John Brown era un petit indi, John. I ara tots en les mans així que anem a comptar, va? Tanqueu les manetes que anem a comptar, va? 1, petit, 2, petit, 3, petit indis, 4, petit, 5, petit, 6, petit indis, 7, petit, 8, petit, 9, petit indis, 10, petit indis, no. Més a pressa, va? John Brown era un petit indi, John Brown era un petit indi, John Brown era un petit indi, John. 1, petit, 2, petit, 3, petit indi, 4, petit, 5, petit, 6, petit indi, 7, petit, 8, petit, 9, petit indi, 10, petit indis, John. Molt bé! Molt bé per tots. I ara anem a cantar Napoleó. Napoleó tenia 100 soldats, la sabeu? A veure, un redoble d'aixòs de tambor. No preparats? Sabeu fer el ioli, tot així, Vale, preparats tots? Ali, oli, xup! Ali, oli, xup! Ali, oli, xup! Ali, oli, xupa, xup! Napoleó tenia 100 soldats, vale? Napoleó tenia 100 soldats. Napoleó tenia 100 soldats. Napoleó tenia 100 soldats marxant al mateix pas. Allò-li! Però soldats no n'hi ha que dir-ho, Va, preparats? Napoleó tenia 100. Napoleó tenia 100. Napoleó tenia 100. Marxant al mateix pas. Alli-oli! Alli-oli, alli-oli, xup! Alli-oli, alli-oli, xup! Alli-oli, alli-oli, xup! Alli-oli, xupa! Ara anem dit. Balla, balla el xop petit! Ale, rodeu, que el món s'acaba! El xop petit quan balla, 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 el xop petit quan balla, balla en el puny, puny, en la mà, en el dit, balla, balla el xop petit, a les rodes, en el braç, en el puny, en la mà, en el dit, balla, balla el xop petit. Ale, que anem a per l'última. El xop petit quan balla, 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 xop petit quan balla, balla en el muscle, en el braç, en el puny, en la mà, en el dit, balla, balla el xop petit. Aquella era la penúltima, l'última serà rodar tots. Xop petit quan balla, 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 xop petit quan balla, balla en el colze, en el muscle, en el braç, en el puny, amb la mà, en el dit, balla, balla el xop petit. Oh, gole, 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 oh, gole, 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 pa, mau. El ball de la cibada i el seu cantaré, canvi del revés. El ball de la cibada i el seu cantaré. Pareu-vos que anem a sembrar. El pare quan la sembrava feia així. Que la cibada, treballeu, que la cibada guanyareu. Ale, tots a rodar. El ball de la cibada
i el seu cantaré, camina el ball de la civada i el seu cantaré. I ara sí que és fàcil, que són totes les lletres fora, va? El tio Pep tenia un gos, Bingo era el seu nom. El tio Pep tenia un gos, Bingo era el seu nom. Bingo era el seu nom. Molt bé! Oh, Susana, no plores més per mi, que la serra té dos aigües, el carro i el rossi. Molt bé, ara recordeu-vos de pegar escrits al final i ja està, eh? Ara que ja la sabem un poquet més a pressa, els braços aixina i el peu esquerre preparat, vale? A punt! Ale, peu esquerre! El peu dret! El peu esquerre! No estem posant callat a tots. Vale, a Balsero! Amore el peu dret! Altra vegada el peu esquerre! Ara el peu dret! I a rodar Colomón! Oh, Susana, no plores més per mi, la serra de los aigües, el carro i el rossi. Que mos vulga dir algo, mira, ¿veus la tele? ¿Veus la tele que están ahí grabando? Sí. Bueno, pues dir-los com t'ho has passat i dir-los què és el que has fet avui així en la trobada, en la quarta trobada de Llolleria. Conta-mos-ho. El tren de Carcaixent que se'n va, vale? Esteu preparats? M'ho he passat molt bé, he fet molts tallers, ha ballat, Què més? Pues és el tramvia de Catarroja el que se'n ha va. anat al parc i tots va I ara jugar. estàs cantant de Paco Muñoz, Vitel, que estàs passant molt bé, aquest dia. Sí. Vale, carinyo. Tenim per així també unes quantes més majoretes. Unes majoretes que mos contaran també com estan passant en la trobada. Com estàs passant-ho? Bé, Sí? Sí. Però què has fet? Què has fet? Jo Has què fet sé. alguna en el taller? Has fet algun taller? Has Sí. fet- Sí, què? bolses de paper. Bolses de paper? Sí, jo també he fet una bossa de paper. Soles? No, han fet això dels papers que pensava. Tu vols parlar algo? Sí, vols dir algo per a la trobada? Va, digues. Que ha sigut molt bonica i han cantat molt bé totes les Tu d'on xiquetes. eres? Tu eres de Llolleria? Llolleria. Entonces tu has passat bé? Sí. Vale, molt bé. Va, un altre que vol parlar. Ara enseguida. Un altre, com el diuen a tu? Vicente. Vicente, i Vicente què ha fet avui? Quin taller ha fet? Què has fet? Una maceta. Una maceta, pa aquí, pa ta mare? Què? Has comprat ta mare? I què, i has conegut a molta gent així, has fet molts amics? Ai, m'ha fet una nòvia. T'has fet una nòvia? Anda! Un altre, tu com el diuen? Gustavo, Gustavo, d'on eres? Dolleria. Eres d'Olleria. Així tot el món és d'Olleria, tindria que buscar algun foraster, si no, no pot ser. Tu què? Tu has fet molts amics? Sí, de fora. Sí, t'ho has passat molt bé? Molt bé. I ara estàs ballant de Paco Muñoz i divertint-te, Vitel? Molt bé està això. Vale, gràcies. A veure, algú més? Així tenim a una mare, i que volem això, que mos conta un poquet què li pareix la trobada. Molt bé, em pareix molt bé. Participa ja altra vegada en algunes trobades. Sí, en altres trobades. I trobo que està animant-se molt i cada any n'hi ha més gent. Creu que és una bona forma de fomentar la llengua? Jo crec que sí. Jo crec que els valencians tenen de saber parlar valencià i... Molt bé, i este qui és? El seu fill? Ah, com el diuen, carinyo? Raimon. El diuen Raimon. Ai, què has fet? Què has fet per la teva mamà? Has fet alguna cosa en el taller? Has fet alguna cosa? T'has fet en els tallers? Ah, mira que bonic, un espillet. Que xulo, T'ha agradat la trobada? Sí. Ho has passat bé? Sí. Has conegut a molts xiquets? Sí? Ves. Bueno, jo penso que així s'acaba la trobada ja, no? I moltes gràcies per tot i espero que la quinta trobada siga igual o millor. Gràcies. Tots per la vostra participació. Gràcies. L'encarregat del poble del taller de Malferit, Josep Lluís Albinyana. Del poble d'Albaida, Maria Jesús Belda.
De l'Escola de Bèlgida, Manolo Revert. Des de Beniatjar, Amèlia Maronda. De Benigànim, Pep Estornell. De Castelló, Manolo Morales. De Llutxent, Antoni Giner. De Pinet, José Maíquez. Del Col·legi Bonavista d'Ontinyent, Rafael Torró. Del Col·legi Lluís Vives, Carles Pasqual. I de l'Institut, Maria Àngels Mora. Queden dos, la Pobla, Quatretonda, no, la Pobla i Quatretonda també. No estan? Allí no está María Ángeles. Bueno, pues eso, cuando quiero vamos a hablar. Yo diré, de l'Escola de la Pobla del Duc, Paqui Boscar. De Quatretonda, Lourdes Oltra. I ara ja se'n venim a l'Olleria. De l'Escoleta Snoopy, Gisela Sant Víctor. De l'Escoleta Jardí, Encarna Oviedo. En nom de l'Ajuntament, puja Robert Borràs. Esperem haver quedat ben de l'amor, no? Si es celebra, no. I per al Col·legi Isabel la Catòlica, Rosa Montpó. Bé, i ara ja hem arribat a la fi de la festa. Esperem que tots